D'altra banda, la sala d'actes de l'Escola Badruna de Ripoll es va omplir ahir dimecres al vespre en motiu de la conferència impartida per Miguel Ángel Prats. En concret, aquest mestre i psicopedagog va oferir una conferència destinada a la comunitat educativa del centre, però sobretot a mestres i pares dels alumnes. En concret, es va tractar el tema de les noves tecnologies i com controlar el que consumeix la mainada. En aquest sentit, Prats va animar els pares a apropar-se a aquest món sense por per tal d'aconsellar als seus fills a l'hora d'utilitzar les noves tecnologies. La percepció del propi fenomen tecnològic acostuma a veure moltes dificultats, no? Per exemple, quan es va inventar el telèfon, van començar a sortir efectes negatius de que probablement la gent ja no es veuria, no? Quan precisament si el telèfon serveix per alguna cosa, precisament és per veure't, no? Per quedar. Per tant, cal veure la doble cara de la moneda, no? El que sí que és cert és que la tecnologia també ens pot fer sentir, és paradoxal, és contradictòria, no? Ens pot fer sentir molt a prop d'aquells que són molt lluny, però també molt lluny d'aquells que són molt a prop, no? Són estranyes, doncs tenim un problema, perquè cada vegada ens estem allunyant de la pròpia realitat dels alumnes. Però també cal veure i donar-los criteri. Per tant, allà on ells s'imbueixen i ho veuen tot molt fàcil, cal ajudar-los a tenir criteri. I aquí és on els adults, amb l'experiència que tenim, els podem ajudar i molt.